Hola, el nostre equip és reciclatge. El nostre equip està format per Mireia, Maria, Clàudia i Lluc. I jo sóc el Pep. Ara us ensenyarem la nostra història de teatre. Oh, i ara on he de tirar? Nosaltres t'ajudarem. On va la botella de plàstic? Jo sóc el contenidor de plàstic. El de color groc, ho has de tirar aquí. I els papers? Jo sóc el contenidor de paper, el de color blau, ho has de tirar aquí. I l'ampolla de vi? Jo sóc el contenidor de vidre, de color verd, ho has de tirar aquí. Les deixalles al contenidor no corresponent. I quan arriben els abocadors, muntar-les.